Quines galtes que tens, Mayuko. Vols parar d'endrapar? D'aquesta manera he sigut jo, no la que ha caçat aquest mico? Però què diu aquesta? Quina animalada deu estar somiant. Ara he d'anar a treballar. Els bancs de l'extraterrestre i les interferències de ràdio. Objectiu: ampliar el ventall de clients. Bon dia, noia. És vostè? Bon dia. Oh, bon dia. Però què fas, Mayuko? Per què crides com una histèrica a aquestes hores? L'altre jo? No dic res de cap iaia. A la porta hi ha un pervertit. Un pervertit? Un home disfressat amb un turbant. Què, un home amb un turbant? Ah, el de la gorra que ve a cobrar la llum. Ai, si et sentissin els de la llum. No porta cap gorra, porta un turbant indi al cap. És un home molt estrany. Vols dir que hi hauríem d'anar? Potser ens hauríem d'agafar algun casc de protecció o alguna arma contundent. Com si en tinguéssim, d'això que dius. Sí, però... Escolta tu, cobrador. No té ni mobles a casa, la Mayuko. Com vols que tingui electrodomèstics? Només és una pobra estudiant pelada com una rata. Però que no t'he dit que no era cap cobrador! Vinga, vinga, Mayuko! No has de tenir por de mi, no et faré res. Quina por! Estic morta de por, policia! Auxili! Oh, de debò que no et faré mal, maca. Pots estar segura que et dic la veritat. Aixeca't de terra. Pervertit! No sóc cap pervertit, sóc un amic, No sé què diu, que algú m'ajudi. Aquest home és molt estrany. Ostres, és enxada. Ei, tu ets la Nia. Que us coneixeu? Una associació d'extraterrestres? Aquesta associació serveix perquè així els extraterrestres que vivim al districte de Nohana ens veiem de tant en tant. Ah, i com és que ens ho vens a explicar aquí a casa? Oh, m'agrada que em facis aquesta pregunta. Jo vinc aquí perquè... d'11 del matí a 7 de la tarda. Vinc a anunciar l'estrena d'una botiga al costat del cràter. És una botiga a l'abast que ofereix productes frescos, comptes clars i respecta els drets dels treballadors. I jo sóc el botiguer, enxada. Tot això sona molt estrany. Us regalo un menú preparat per celebrar la inauguració. Quina botiga tan fantàstica. Quines galtes que tens, Mayuko! Te'l vols menjar tu tota sola, aquest menú preparat? A tu t'he portat això, Nia. El lloc de reunió de l'associació d'extraterrestres és al damunt de la botiga. Avui tenim reunió al migdia. Què? Jo també he de venir? És clar que sí, tots els extraterrestres som germans. No en sabia res. Tu ja anaves a les reunions? Bé, sí, de vegades hi vaig i de vegades no. No és que m'interessin gaire. Hi ha elements ben tocats de l'ala. Ah, és clar, a la Carna també l'he avisat perquè vingui. Així doncs ja està tot dit. Tots els extraterrestres que vivim lluny de casa nostra hauríem d'assistir a la reunió. I què més? No tinc cap interès a venir-hi, jo. Apa, no diguis això. Tots els extraterrestres que hi assisteixin dinaran de franc. Bé, potser sí que hi podria passar. Sí, és clar que has de venir. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Com vol que la gent no s'espanti si es vesteix d'aquesta manera tan estrafolària? Ah! Que jo espanto la gent, eh? Però
Però si em passo nit i dia estudiant la cultura japonesa! Com pots dir això amb uns pits tan macos? Si te'n fa por, aquest home! Ara l'he besat. No he de dir a les noies que tenen els pits macos. He anat massa de pressa, no? Gràcies per aquesta informació tan interessant. Com a mínim és aplicat aquest extraterrestre. Ostres, una altra reunió d'extraterrestres, quin pal. No et queixis, Nia. Almenys et donaran dinar gratis. Ai, és veritat, faré tard a la feina. Jo no. Ja ho tinc tot a punt. Au, doncs, fins després. Escolta, Mayuko! Sí, ja vigilaré. Que bona noia que és la Mayuko. Si poguéssim triar la jove, no n'hi ha cap com ella. Tingui, el diari. Bon dia, Mayuko. Explotació, sol·licituds de reobertura. Quin canvi! Em pensava que el govern l'havia donat per perduda, la reactivació econòmica d'aquesta zona. Bon dia a tothom! Comença bé aquest matí a la Terra? Escoltem una cançó per amenitzar-lo. Una mica de ritme. Es tracta d'un tema de la Memphis Youth Band. Bon dia, senyor Yoshiaka. Bon dia, Mayuko. La pròxima parada és Portal de Nohana. Portal de Nohana. Enohana. Compte amb la porta. Preus dels bitllets. Els extraterrestres tenen dret a un descompte de bitllets. Zona perillosa. Residència d'extraterrestres de castes negatives. Si els mitjans de comunicació sabessin que he vingut aquí jo, que he aconseguit formar part de l'elit i ser considerat de casta 5. Quants records em porta tot això? Mayuko! La Chiaki. Fa una estona que et busco, Mayuko. Vine, t'he d'ensenyar una cosa. Sí. Mira això. Són les fotos que vaig fer l'altre dia. De la nau nodrissa. Va ser fantàstic veure la nau nodrissa de tan a prop. Ai, quina emoció! Oi que podré venir un altre dia? És que ho voldria veure millor un dia que faci bon temps. Sí, esclar. Però, escolta, Chiaki, vols dir que n'hi ha per tant? Que sí, n'hi ha per tant? Ara, pel que sembla, la nau està espatllada. Però que no ho veus? Que és la nau nodrissa que fa anys va portar els extraterrestres a la Terra. No et sembla que es pot considerar com la mare de tots els extraterrestres que viuen aquí? Oh, que privilegiades que som de poder veure-la de tan a prop! Que privilegiades! Oh, quina passada! Potser sí que és un privilegi. Per cert, es deia Nia, no? Està bé la noia extraterrestre?